Són alguns dels 355 contenidors que han estat cremats els darrers mesos a Palma. Els últims, aquest cap de setmana al barri de l'Escorxador. La Policia Nacional n'ha detingut dos sospitosos que passaran a disposició judicial en les properes hores després de ser interrogats. Bon dia, Eivissa. Comença a veure més propera la posada en marxa de la futura estació marítima de Marina Botafoc. Ja s'han adjudicat les obres. Són per a una unió temporal d'empreses de Barcelona, que ha plantejat un edifici de dues plantes amb un aparcament soterrat. Les feines començaran el mes que ve amb un pressupost de 16 milions d'euros. Es preveu que pugui funcionar al principi de la temporada alta de 2021. Els usuaris estan satisfets perquè acaben així més de dos anys amb els polèmics embalats temporals. El mes de març passa factura al sector hoteler de les Balears. Segons el darrer informe de Conjuntura, han davallat gairebé un 29% les pernotacions respecte al mes de l'any passat, el mateix mes. També minven per davall de la mitjana nacional els preus i els ingressos per habitació ocupada. Els partits polítics preparen ja les estratègies dels seus candidats per al segon i darrer debat de 4 de la campanya. Ahir vespre, la televisió pública, la política territorial i Catalunya centraren bona part de les intervencions i de la rèplica dels caps de llista. I pel que fa als esports, Dani, bon dia. A Mallorca renova el capità. Bon dia, sí. Xisco Campos vestirà una temporada més de vermell. El Real Mallorca ha renovat fins al juny de 2020 el capità de la plantilla. Campos va arribar a l'equip la temporada passada coincidint amb el descens a la segona B i s'ha convertit en una peça clau dins del vestidor de Vicente Moreno. Sigui a primera o a segona, Xisco Campos, als seus 37 anys, continuarà jugant amb el Mallorca. Supercontent. I de sumar, de poder estar aquí, i ja dic, és una cosa inesperada per mi. I evidentment, això no acaba aquí. Hem de seguir i hem de seguir lluitant, que estem per coses molt il·lusionants. El Palma Futsal es prepara per no fallar divendres contra el Cartagena a la darrera jornada de la Lliga regular. Si guanyen, s'asseguren-se quarts i fins i tot podrien ser tercers. Paradinski té clar que l'oportunitat és massa bona com per desaprofitar-la. I el comte de Godó, Jaume Monar, torna a jugar avui. S'enfronta al número 30 del món, Francis Tiafoe, per un lloc a la tercera ronda del torneig. Monar arriba al partit d'avui després de derrotar en 3 sets el portuguès Pedro Sousa. Avui és 23 d'abril, el dia del llibre, i les paradetes omplen carrers i places de les Illes. Farem un recorregut per Palma, on un passacarrers ha animat a celebrar-ho. També per Maó i per Eivissa, on el Sant Jordi ha arribat entre roses i novetats editorials per a tots els gusts. Sí, és una nina que era grangera i després se fa maga. És el llibre 2 perquè dissabte m'ha comprat el llibre 1 i m'ha agradat molt i he volgut seguir amb els dos perquè m'ha deixat la intriga de què passava. I a Sa Pobla, molts s'han animat a pujar fins a l'ermita de Crestaig per celebrar-hi un dels darrers pancaritats de Mallorca, amb què es clouen les celebracions de Pasqua.